Bona vesprada, Joan. De moltíssimes fotografies, al voltant d'unes 6.000. I el seu propietari és este senyor que tinc així, que és Vicent Ferrer, un mestre jubilat, 42 anys en el món de l'educació, però amb una passió no oculta, no? Quina va ser sigut? La fotografia. Sí, la fotografia i l'escola, amb dues coses. I sempre has anat acumulant, no? Recollint material fotogràfic, i ara has fet una donació així a l'Arxiu Municipal de Xàbia. Sí, he fet una donació de 5.792 fotos. Quines temàtiques teniu? Perquè és un poc el recorregut històric i fotogràfic de la ciutat. Sí, hi ha bàsicament 4 temàtiques. Una temàtica és l'etapa en la que va ser professional, que va del 78 fins al 86. Una altra etapa és l'etapa escolar, que hi són molt més anys, perquè abarca fins al 2007 que em vaig jubilar. Una altra és aquelles fotografies que he tingut que passar a digital per a celebrar alguna cosa, com els 50 anys del TENA o els 50 anys del Centre Artístic Musical. Teniu de tot, no? Tradicions, bandes de música, fenòmens o tempestes, de tot teniu, no? Sí. Són vora 6.000 fotos i arrepleguen una diversitat de temes molt ampla, de veritat. I Joan, una de les persones, a banda de la població de Xàbia, més contentes de tindre este regal, no, entre cometes, és Juanjo. Ell és el responsable de l'Arxiu Municipal. Què dius? A veure si més gent s'anima, no, com Vicent, perquè això és història viva, no? Efectivament, la col·lecció de Vicent són 6 dècades de fotografia. Què podem fer? Podem fer tota la història gràfica del municipi. I el que volem així en l'arxiu és que la gent s'anime més i ens porte també les fotografies, les escanejarem i unirem totes aquestes fotografies en una única plataforma. A través de la web podrà consultar-se ja en el mòbil, en la tablet, en l'ordinador. O sigui que en principi molt contents estem així. Juanjo, posa'm alguna foto que han comentat abans amb Vicent, perquè Vicent, m'has comentat alguna foto interessant. Hi ha moltes, perquè entre 6.000, que són un cabàs, n'en tindràs moltes de favorites, però m'has dit que d'un temporal, no?, que va haver a Xàbia a l'any 80. Sí, les fotos que bàsicament són fotos de moments alegres, no? Però en aquest cas va ser un temporal del 28 de desembre del 80 que l'Ajuntament em va encarregar que fera un reportatge perquè volien d'alguna forma enviar-ho a Diputació a veure si podien arreplegar alguna ajudeta, no? I és l'únic reportatge que n'hi ha de les vora 6.000 que replega moments tràgics, perquè tots els altres són motius festius, són d'alegria, són de festa, no? Però, clar, era professional, em van encarregar aquest treball i el vaig tindre de fer. Vicent, i aquesta foto en concret, estàs en un moment justet de perill d'aquesta persona. Sí, ahir n'hi ha una sèrie de fotos que repleguen les zones quan passen per damunt de l'escollera i aquesta persona es veu que no va escoltar el que s'havia dit que no acudiren a l'escollera perquè havia tirat algun cotxe a la mar, però hi ha persones que no fan mai cas d'aixes coses i després passa el que passa. Moltes gràcies, Vicent. I ja sabeu, a la gent de Xàbia i de la zona, així, de dilluns a divendres, d'11 a 1, qualsevol persona pot vindre i veure aquest tresor fotogràfic.